En este moment, òbviament, l'advocacia de la Generalitat està estudiant el recurs interposat per Intersindical Valenciana. En principi, este recurs no té per què interferir en la posada en marxa de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, correcte? Estem parlant d'empreses diferents, estem parlant de qüestions diferents i una qüestió no té per què entrebancar l'altra. La Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació seguirà el seu camí i el que és tot lo derivat de l'empastre que l'antic govern va deixar amb el tancament unilateral de Radiotelevisió Valenciana, pues ho gestionarem en un altre àmbit, que no és el de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Per tant, no afectarà aquest recurs a la nova corporació que està en fase de posar-se en marxa. Respecte al tema de la intersindical, a mi m'agradaria, segons s'ha vist en la demanda, sí que se contempla un risc, jo no sé si vostè ho comparteix, en el cas de que prospere, perquè això suposaria reincorporar a tots els antics treballadors en el nou ens que s'està creant, segons ens han explicat. Si estic equivocat em puc corregir. És a dir, ens sorprèn una miqueta que no veig a vostè risc en aquesta demanda quan segurament si avançara, si el TSJ te reconeguera, sí que produiria una alteració completa del ritme de creació i de configuració de la plantilla de la nova radiotelevisió. La qüestió de la interposició del recurs d'intersindical. A veure, la pregunta anterior era si la interposició del recurs pot generar alguna disfunció en la posada en marxa de la corporació. No, la interposició del recurs no. Vostè me parla d'una possible sentència estimatòria del recurs. Bé, això, clar, això tindria conseqüències. Clar, d'ací 3 anys o 4 anys això tindria conseqüències. Però la interposició del recurs no. En principi no, i no anem a especular sobre el que va passar en el futur, entre altres coses perquè, com vostès saben, això és una qüestió dinàmica, el diàleg s'està produint de manera amable y anem a veure per on evoluciona. No sé, me ha sonado un poco extraño cuando ha comentado que el diálogo se está produciendo en el tema con Intersindical. El diálogo se está produciendo y va por buen camino, pero si hoy les han puesto una denuncia. Es decir, ¿cómo se entiende que el diálogo vaya por buen camino si hoy les ponen una denuncia? A veure, quan jo parlava que el diàleg s'està produint, perquè el recurs d'intersindical és de fa no res, n'hi ha un recurs interposat en l'Audiència Nacional d'un sindicat que és CGT, que és un sindicat que no va firmar l'ERO d'extinció, i m'estava referint al diàleg que se manté amb este sindicat, que és el que tenia la demanda interposada davant de l'Audiència Nacional. La demanda d'intersindical, que sí que va firmar l'ERO d'extinció, és nova, és de les últimes 24 hores. No ens ha donat temps encara a parlar ni a estudiar el recurs. Per tant, el diàleg se manté amb el sindicat que es va oposar a l'ERO, va interposar una demanda i s'està parlant amb ells, i ara tenim una demanda d'un sindicat que va firmar l'ERO i va estar d'acord amb l'ERO i que posa una demanda, i òbviament parlarem amb tot el món, però han passat 24 hores, donen-nos un marge, no? Tenia una pregunta referent al tema Canal 9. Vostè ha comentat en la seva primera resposta que són dues qüestions diferents, que els recursos, en aquest cas la demanda d'intersindical que hem conegut avui, no ha d'interferir en la posada en marxa de la nova radiotelevisió valenciana. En aquest sentit, voldria preguntar-li si la posada en marxa de la nova radiotelevisió pública és innegociable més enllà del resultat judicial que puga tindre tant el recurs de la CGT a l'Audiència Nacional com esta demanda. És a dir, si un possible increment de les indemnitzacions o la readmissió dels treballadors no tindrà res o no entrebancarà la posada en marxa d'aquesta nova radiotelevisió. La primera pregunta, la veritat és que m'he perdut un poc, però... Sí, Canal 9 o la nova radiotelevisió, amb el nom que tinga, s'obrirà sí o sí, malgrat que el govern valencià tinga que pagar
X milions per indemnitzacions en el cas de que els jutjats donen la raó a la CGT o en aquest cas a la intersindical després de la demanda que hem conegut avui. Bueno, vale, es que lo de innegociable me había... No m'agrada la paraula innegociable. En tot cas és irrenunciable la posada en marxa, però per mandat legal. Hi ha una llei que ens obliga, a més. Per tant, la tele, la ràdio públiques se posaran en marxa i després gestionarem les possibles contingències. Tampoc vaig avançar ni a especular sobre què pot passar en l'àmbit judicial, ¿no? Para que un sindicato que es afín o próximo a ustedes que se ha reunido reiteradamente con ustedes, pues finalmente les haya demandado. Y ellos consideran que la creación de la corporación ha sido una maniobra fraudulenta para camuflar la existencia de una sucesión de empresas y que la intención del Consejo es no cumplir la cláusula sexta del ERE en la cual se da prioridad a los extrabajadores. No parece que el diálogo vaya muy bien ahí, ¿eh? A veure, presenten una demanda perquè estem en un estat de dret i tot el món pot presentar les demandes que crega oportunes en funció de lo que creu que és la defensa eficaç dels seus interessos i dels seus drets. En qualsevol cas, jo tinc un gran respecte per les Corts Valencianes, per el Parlament, que és el que ha aprovat aquesta llei. En totes les seues fases, des de la iniciativa legislativa fins a l'última votació, això s'ha produït en l'àmbit legislatiu i a partir d'ahí, òbviament, nosaltres clar que anem a seguir parlant amb tots els sindicats, en tots els àmbits, però que en un moment donat un sindicat que va firmar l'ERE d'extinció crega que és millor presentar una demanda, doncs estan en el seu dret. Estan en el seu dret.